Bon dia a tots. Jo sóc en part membre de la plataforma pel dret a decidir. Vaig a recitar un poema de Vicent Andrés Estellés. Forma part de Horacianes. És el número 1. Diu així: res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru, el pimentó torrat, tallat en tires. Cante, llavors, distret, raone amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat, que el desgràcia, sinó amb aquella carn mollar que té en llevar-li la crosta socarrada. Les pose dins el plat en tongades incitants, l'enrame d'oli cru amb un pessic de sal i suque molt de pa, com fan els pobres en l'oli, que té sal i ha pres un sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa, agafa un tros de pimentó, l'enlaire àvidament, eucarísticament, me'l mira en l'aire, de vegades arriba a l'èxtasis, a l'orgasme, cloc els ulls i me'l fot. Fins ací, un poema de Vicent Andrés Estellés. Fins aviat.